hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. Les instal·lacions del Padel Stroke Pinerós estan acollint durant tota la setmana el 8è torneig del circuit Audi Padel Series 2021 en la presència de 65 parelles, dividides en primera, segona, tercera i quarta masculina i segona femenina. Este cap de setmana arribarà la fase decisiva, en la disputa de les finals de diumenge. Carlos Calleja, coordinador del circuit Audi Padel Series, para del torneig. La setmana estarà bé, perquè com això és indoor, encara que faci mal temps o no, no passa res. Com si... Jo sempre estic en el temps amunt i avall, però aquí no tenim problema i estan anant totes les partides a hora. Cada vegada les categories, tant de primera, segona, tercera i quarta de xics i segona de xiques, cada vegada estan sent més fortes. Carlos anima els aficionats a veure els partits del Padel Stroke Vinaròs. Faig una crida a tots els padeleros i padeleres que ja saben que este circuit, gràcies a Déu, està anant molt bé i que aquí es veuran partides d'alt nivell. Després del torneig de Vinaròs, l'Audi Padel Series seguirà en la disputa de l'última cita a l'Ebre Padel de Deltebre i en la celebració del Masters al Win Tortosa.